n'hi ha, com últimament fan, que han tret bastantes cabines, buscar-ne una amb màquina sense teletac i trucar a l'intèrfon. Per provocar menys problemes i ens disposarem a trucar a l'intèrfon perquè vingui algun operari. Veiem que han posat el cartell que la empresa els informa que la conducta consistent en no pagar el peatge podria ser constitutiva d'una infracció del Reglament General de Circulació, cosa que podria ser, però està molt poc clar. No ve ningú. No sabem si és que el botó de l'intèrfon no funciona. Esperem que les noies de darrere no tinguin pressa, si no demanarem disculpes. Perdoni? No sembla que respongui ningú. Farem unes bocines a veure si ve algú. Perquè no sé si sortir del cotxe és reglamentari. Porten un paper, no sabem si és simplement per apuntar o si és del Servei Català de Trànsit. Hola, que no vull pagar. ¿Es mira internet, las noticias, todo? Bueno, estem informats, sí. Però quan fa que t'has informat? No, ens hem informat fa 3 minuts. Portem... Sí, Sí, saps estem que n'hi ha informats. una llei que han posat? No han posat cap llei. No? Sí, no, però no. Estàs segur? Estic segur. 100 euros, segur. Sí, jo no. te dic, si t'arriba una multa de 100 euros, després no digues, hòstia... A vostè no li diré res, eh? No hi ha... Dic que me sap Tinc una... No, ja ho sé, si no... Ho sabem, en som conscients. L'home, amb bona fe, doncs, es vol assegurar que sabem les conseqüències que pot portar aquesta acció. Però sembla que estem més informats nosaltres que ell, malgrat que l'empresa suposo que ja l'ha informat del que ha de dir. Ens ha assenyalat el cartell que han posat. Sí, perdó. Sí, 55. El semàfor podria ser posar-lo en verd? Si tu me dius com ho faig... Doncs com ho... A veure, el manual estic jo. Sí. Entonces tu me'n dones el calés i jo agafo un botó, apreto i torno. Això és una màquina. Si la màquina no detecta diners, jo no puc fer absolutament res que fiqui el verd. Només te puc obrir la pluma. Perdona, i si et dic que el teu company a Girona Nord ahir va fer el mateix, amb aquesta màquina exacta? Pues que mira, perquè jo no sé com va aquesta màquina. Ah, no sap com va aquesta màquina, perfecte. Jo no sé com va aquesta màquina. Jo és el primer cas que... Jo no tinc res contra tu, però si el divendres em van posar el semàfor en verd amb la mateixa màquina, ens podria posar aquest semàfor en verd, sisplau? Jo no sé com se posa en verd. Vale, doncs no sap com es posa en verd. Jo és que no sé com se posa en verd. A veure, és la màquina. Bueno, doncs truquem els... No, truquem als Mossos, cap problema. Truca als Mossos. Truquem als Mossos.